Ens heu descobert que l'educació va molt més enllà dels centres d'ensenyament i que aquesta la podem trobar allà on tots volem que realment hi sigui. En aquesta ocasió, a més, ens hem de sentir com a municipi doblement implicats amb el fòrum educatiu. Si ja és important per tots nosaltres una reflexió sobre quin ha de ser el model educatiu, encara ho és molt més quan aquesta s'orienta, com és el cas d'aquest any, a la salut social i a la salut de l'entorn en el que vivim i en el que les persones s'hi desenvolupen i creixen. Les persones estem vinculats a la societat per 4 eixos. L'eix familiar és indiscutible. Tota la vida pertanyem a una família. Podem parlar-nos o no parlar-nos. Podem canviar de noms i de cognoms. No és només l'ADN, és el lloc on obrim els ulls en el món. El vincle que ens dona identitat és el vincle de filiació, d'alguna manera social. L'escola per una banda, el treball per l'altra. El vincle de les amistats és el que canviem, de petits fèiem un esport, després en fem un altre, ens interessa això, canviem de grups. El que també dona molta fortalesa i és el que lligaria amb aquest de la participació en el laboral seria la comunitat altra vegada. A la que es trenca un d'aquests vincles, la persona es comença a perdre. La persona s'afableix, la persona perd una identitat. Per tant, estem parlant de ciutadania activa, estem parlant que tots hem de tenir activitat. Activitat, implicació, tot hem d'estar-hi posats en pro de fer aquesta xarxa, en pro d'acollir-nos mútuament, en pro que tothom trobi un espai de confort si tots plegats ens donem la mà. Tal com diu la teoria, i són molts els estudis i són més els grups que estan cada vegada més convençuts i convençudes que això, que l'activitat física i l'esport són eixos molt importants i molt influents en el desenvolupament personal, social i cultural de les persones. Ens determina la nostra identitat, és a dir, que dins de nosaltres tenim aquest xip que al voltant de l'activitat física i l'esport que ens agrada, perquè ho tenim des de petits. L'esport i l'educació física són un camí per millorar la nostra societat. L'esport també ens ajuda a adquirir unes actituds i uns hàbits que acabaran conformant allò que tenim com per al nostre caràcter, una determinada manera de ser i de viure, i ens ajuda a assolir uns patrons de comportament i una personalitat moral per tal d'afrontar situacions vitals concretes. És tan important la part social com la part formativa de l'esport en concret, i els cursos d'entrenadors el que ens trobem a falta és que aquesta part no ens l'ensenya ningú. Llavors moltes vegades l'has d'anar aprenent i és una miqueta allò de l'ensayo error. Com t'equivoquis moltes vegades fa que perdis aquest interès i fa que possiblement acabis abandonant això. No només hem d'ensenyar a passar la pilota, a moure's, a preparar-se físicament, sinó que hem d'ensenyar també moltes altres coses per poder després només centrar-nos en aquesta part. No trobo encara millor exemple que la Colla Castellera com a exemple excel·lent d'associació que realment aconsegueix grans coses, o sigui, aconsegueix grans coses. I creu, i té la força d'unir a les persones amb una gran dedicació, perquè al final, quan ets part d'una associació, implica un sacrifici molt gran, no? Qualsevol persona que vulgui crear una associació, treballi per això, no? Anem a aprendre a col·laborar, perquè no totes les associacions col·laboren, no? O sigui, això requereix de baixar l'ego i fer aquesta cosa de creure realment que quan som part d'alguna cosa més gran ens sentirem millor i serem més feliços. Una família jo crec que faria malament si diu tot això és molt perillós i ho hem de prohibir. Per prohibir-ho no arreglem el problema. Per altra banda, hi pot haver algú que digui ostres, jo no en sé i el meu fill o la meva filla en sap molt, per tant que faci el que vulgui. Això tampoc no em sembla una bona opció. Perquè per molt que en sàpiga molt, per molt que sàpiga manejar-se, tu com a adult tens un criteri de com es pot bellugar. Per tant, em sembla que la part interessant és la part on es pot educar i que l'escola també pot ajudar amb aquesta educació. Per tant, tota la comunitat jo penso que som els que ho podem fer. Per tant, és tocar aquesta aplicació màgica, encara l'estan construint, però quan la tinguem construïda
podrem educar, i educar no és fàcil, i educar és complex, i educar és activar molts verbs, moltes accions, molts valors, i això ho estem fent cada dia, doncs és fer-ho també amb aquest.